explicarem com fer un projecte en Java amb el IDE NetBeans. Farem servir Maven. Maven és un constructor per Java. I, finalment, obrirem la base de dades MySQL per obtenir una sèrie de noms. Comencem. Tenim instal·lat NetBeans, la versió 18, i el JDK el 20. La nostra base de dades MySQL és la versió 8. Obrim, ja tenim obert el NetBeans. Crearem un nou projecte. Anem a File, New Project, Java with Maven. Maven és l'eina que farem servir i Java aplicació. Next. Li posem el nom es diu NetBeans Maven MySQL. Aquí, en el grup IDE, ja tenim la nostra companyia com .3avis. Això ho deixem tal com està. Finish. Si obrim el projecte, aquí a l'esquerra, veiem que hi ha el source package. Obrim. Aquí hi tenim el package allà on hi anirà tot el codi. En principi només tenim aquesta classe, que és NetBeans Maven, que és aquesta, la que tenim aquí, que l'única cosa que fa, té el mètode main. El mètode main és per on començarà l'aplicació. O sigui, el primer que veurà l'aplicació serà aquest mètode. I l'única cosa que farà, en aquest exemple, és system out, o sigui, println, que imprimirà hello world, només això. Què més tenim? Aquí a project files hi ha el POM. El POM és l'arxiu de Maven. Aquí hi haurà totes les dependències necessàries per l'aplicació. El primer que tenim de fer, que hem de fer, és afegir la dependència del connector de MySQL. Anem aquí a dependències, botó dret, add dependency, i aquí en el query escrivim connector MySQL. Tenim aquest, l'obrim, i el jar és el que ens interessa. Cliquem en el jar, add, l'afegim. Ja, com veiem, en el POM, a l'arxiu POM, ja s'hi ha afegit aquesta nova dependència, que és la del MySQL. El grup IDE és MySQL, l'artifact IDE Connector i la versió 8.0.26. Aquí ara ja tenim el MySQL Connector i aquesta que se'ns ha afegit. I aquí a Java Dependències tenim JDK 20. O sigui, tot ho tenim correcte. Ara si executéssim, veuríem aquí baix, a baix de tot, el Hello World, que és l'única cosa que fa, que és Hello World. O sigui, funciona. Ara treballarem a la classe principal. El primer que farem serà posar-hi unes variables globals i estàtiques, que serien aquestes. De la classe connection, la connexió, l'URL amb la base de dades que nosaltres ho farem servir, que es diu compres,
i és de localhost compres. L'usuari per entrar a la base de dades root i la contrasenya. Primer que tot posarem format source format i perquè no es queda aquí farem manual. Llavors aquí veiem que aquí hi ha un error, no? Connection. Anem aquí en aquest puntet vermell de l'esquerra, add import for Java SQL connection, diguem, ok? Se'ns ha afegit l'import aquí dalt i l'error ja no existeix. Tenim aquestes variables globals per tota la classe NetBeans Maven MySQL. Això no ens interessa, això ho traurem. El que podem posar és aquí provant l'aplicació Maven MySQL. Per exemple. El primer que tenim de fer és iniciar la connexió, o sigui, un mètode que, per exemple, obrir connexió. Obrir connexió. Obrir connexió i que ens atorni la connexió, esclar. I que ens atorni la connexió. O sigui, aquesta connexió d'aquí seria igual. Aquest seria el mètode que ens podria interessar, obrir connexió, i que retorni la connexió. Aquí a l'esquerra què tenim? Create mètode obrir connexió. Que ens el creï, diem que sí, i ja ens l'ha creat, però esclar, sense codi. El codi no hi és. Això d'aquí, que es fa automàticament, això ho esborrem. I com seria aquest mètode? Aquest mètode seria com ara aquest. El copio. Veiem que aquí falten molts imports de classes que no els tenim. Aquí el botó vermell, add import Java SQL Driver Manager, ok, i diem aquí el mateix, add import Java SQL Exception, ok, aquí Java Logger, em sembla que ja els tenim tots, o sigui, no hi ha cap error. Llavors, què fa aquest mètode? Primer, carrega el driver de MySQL, fa d'aquesta manera, class for name, com MySQL JCJ. La connexió és igual a driver manager get connection. I què fa servir el get connection? Aquest mètode fa servir la URL, que és aquesta que tenim nosaltres, l'usuari i la contrasenya. I aquí l'única cosa que fa és connexió oberta. Sí, i això ho fa dins d'un try catch. Per si falla, el try, la prova, que salti l'excepció, no? I l'excepció serà un system out, primeline, error. I n'hi ha dos d'excepcions. Una que imprimirà i l'altra que imprimirà en el log. I aquest mètode el que fa és retornar la connexió. Doncs guardem i provem a veure què passa, no? Si funciona correctament, tindrem connexió oberta, aquesta nota. Executem.
diu provant l'aplicació MySQL, connexió oberta, o sigui, correcte. La connexió ha quedat oberta i sempre la connexió la tenim que obrir i tancar. Obrir i tancar. Ara, en el main, posarem un altre mètode que serà tancar connexió. I com a argument, la connexió. Punt i coma. Anem aquí al botó esquerre, a vermell, i create mètode, sí, que ens el creï, i el tenim aquí baix. Esborrem la part que ha fet automàticament, això ho esborrem, i anem a com farem aquest mètode. Aquest mètode serà if la connexió, que en vez de així ens ho farem més curt, posarem con. If con és diferent de null, si és diferent de null, obrirem i tancarem. Si és diferent de null, doncs la tancarem, no? Farem con, punt, close, punt i coma, correcte. Però aquí què ens diu? Ens diuen aquí, obrim aquí, diu add through close for Java SQL exception o surround statement with try catch. Aquest ens interessa, que ens munti un try catch. Doncs ja ens ho ha fet. I aquí, al final, si la tanquem i que ens digui que està tancada, que la connexió està tancada. Com ho farem? Escrivim system out, i llavors si apretem control i espai, mira, ens diuen aquí system out, i aquí què hi posarem? Doncs connexió tancada. Connexió tancada. Doncs aquest mètode ja estaria fet. Guardem, aquí dalt, guardem i executem. Què ens diu connexió oberta i ara la connexió tancada, que és aquest mètode que hem fet ara. Perfecte. Obrim el MySQL, la línia de comandes. Per entrar, el primer que ens demana és la contrasenya. Ja estem a dins. Farem servir compres, sempre punt i coma, use compres, ja estem a dins de la base de dades compres. A veure, per mirar quines taules tenim, show tables, tenim proveïdor, despesa historial proveïdor. Ens interessa el proveïdor, fem un select all from proveïdor. Tenim de proveïdors en Papet, Tarambana i en Soreny. O sigui, el que farem, el que farà l'aplicació Java serà que ens doni aquests noms, en Papet, en Tarambana i en Soreny. Com ho farem? Doncs anem en el main i aquí, per exemple, en el main posarem un mètode que es digui mostrar proveïdors sense argument i punt i coma. Li diem que sí, que ens crea automàticament aquest mètode, el tenim aquí, però jo com que ja el tinc fet d'abans,
seria així. Veiem que hi ha moltes classes que falten, molts imports que es tenen que realitzar. Comencem per aquest. Primer és l'ArrayList, diem que sí, que es l'afegeixi. El list, també. El statement, també. El result set. L'afegim. Tots aquests imports ja ens els ha afegit aquí dalt. Result set, ArrayList... Què fa aquest mètode mostrar proveïdors? Primer, un system out, println, que ens diu noms dels proveïdors, 2 punts. Ja creem una llista de proveïdors que serà una llista de strings i que serà una ArrayList. Obrim la connexió, primer que tot. Un string SQL que és el comanda que farem servir, que serà un select nom from proveïdor. Aquesta serà la comanda que posarem o que farem a MySQL. A dins d'un try-catch, statement, connexió, create statement. I el result set aplicarem aquest mètode execute query a dins de l'statement. I a l'execute query, com a argument, hi haurà aquest string SQL, que és el select nom from proveïdors. I un bucle que mentre hi hagi resultat obtenim el nom, que obtenim d'aquesta manera, result set get string de la columna nom, la columna nom de la taula proveïdors, i que ens imprimeixi en pantalla el nom. Una vegada fet això, tanquem la connexió. I això dins d'un try-catch. Doncs ja estaria. Guardem i comprovem. Doncs en principi, connexió oberta i els noms són en Pepet, en Tarambana i en Sorell. Doncs fins aquí aquest tutorial. A la nostra pàgina 3avis.cat hi trobareu totes les pràctiques explicades pas a pas amb el codi corresponent. Aquí pràctiques, hi ha pràctiques d'Arduino, ESP32, de programació, de servidors, màquines virtuals, una mica de tot. Com també articles del mar, sobre aplicacions i contes de l'avi.